Monument del Pastor, 1983. Rosa Serra, Ribes de Freser. El Monument del Pastor és una obra de Rosa Serra inaugurada l'any 1983 al carrer Sant Quintí de Ribes de Freser. L'obra original va desaparèixer degut a una riuada, però l'artista en va fer una nova, la que actualment podem veure. El conjunt escultòric està format per les figures d'un pastor, uns bens i el gos de Tura. La idea de crear aquest monument neix de la celebració del concurs de gossos de Tura. El primer concurs de gossos de Tura va celebrar-se l'any 1948 al municipi de Ribes de Freser. Hi ha 3 plaques amb les següents inscripcions. A la memòria d'Agustí Franco i Franco, iniciador i promotor al nostre país dels concursos d'habilitat amb gos de Tura. Un Eritrea concurs de Ribes de Freser. 15 d'agost de 1948. La Mancomunitat de la Vall de Ribes en homenatge als pastors. Campelles, Queralbs, Pardines, Ribes, Planoles, Tosa. Els pastors del nostre Pirineu. Diputació de Girona. Agost menys 1984. El Monumento del Pastor es una obra de Rosa Serra inaugurada en 1983 en la calle San Quintí de Ribes de Freser. La obra original desapareció debido a una riada, pero la artista hizo una nueva, la que actualmente podemos ver. El conjunto escultórico está formado por las figuras de un pastor, unas ovejas y el perro pastor. La idea de crear este monumento nace de la celebración del concurso de perros pastores. El primer concurso de perros pastores se celebró en 1948 en el municipio de Ribes de Freser. Hay 3 placas con las siguientes inscripciones. A la memoria de Agustí Franco y Franco. Iniciador y promotor en nuestro país de los concursos de habilidad con perro pastor. Primer concurso de Ribes de Freser. 15 de agosto de 1948. La Mancomunidad de la Val de Ribes en homenaje a los pastores. Campelles, Queralbs, Pardines, Ribes, Planoles, Toses. A los pastores de nuestro Pirineo. Diputación de Girona. Agosto de 1984.